Com canviar l'alçada de la llauna curta a l'alçada de la llauna alta. Solteu 4 cargols. Traieu el plat giratori de llaunes aus. Bloqueja el cargol de la llauna alta. Poseu l'alçada de la llauna curta a la referència d'ajust de l'alçada de la llauna. Aflogeu 3 cargols per ajustar la màquina cap avall que s'ajusti a la llauna curta. Gireu la roda fins que la referència de l'alçada de la llauna premeu la vora de la llauna. Cargol de bloqueig. Posa una llauna a la cinta transportadora per provar.